Ja que tenim petites solucions, tenim un plantejat teus i un altre un plantejat, això se pot arreglar? Jo crec que són solucions no costoses i fàcils de fer. Nosaltres no construirem noves autopistes a Mallorca, però sí que arreglarem els punts negres per tal de garantitzar la seguretat de tots els mallorquins que circulen per les nostres carreteres, però sobretot amb una finalitat concreta. Nosaltres volem desembossar Mallorca i després d'aquesta legislatura ho aconseguirem.